Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. M'han fet una pregunta bastant interessant en aquests moments, que és què em penso de les xarxes socials. Facebook, Twitter, etc. no? Instagram. Què em penso? Bueno, no és que em pensi res, en principi. Penso el mateix que qualsevol altra de les, diguem, tecnologies, de les noves tecnologies que estan apareixent. Ara bé, les xarxes socials varen néixer per interconnectar les persones a distància. En aquest sentit, és una eina bona. Bueno, igual que el telèfon. El telèfon va permetre'ns que poguéssim connectar-nos a distància. Una sofisticació del telèfon seria internet, que ens permet connectar primer a través del mail, després a través del xat, ara WhatsApp, i tot això ens permet connectar amb altres persones. Això és meravellós, és perfecte i s'anirà perfeccionant. Ara està molt bé i s'anirà perfeccionant i apareixeran noves, igual que fa 20 i pico anys ningú podia pensar que hi hauria el WhatsApp en videotrucada, per exemple. Doncs d'aquí 20 anys hi haurà alguna cosa segur que ara no podem ni imaginar. Aleshores, com a tecnologia, és neutra, és una tecnologia, serveix per fer coses. Una altra cosa és l'ús que se n'està fent. Però això té a veure amb les persones. Primer, s'ha de tenir en compte que els que tenen aquesta tecnologia no ho han fet per ajudar la humanitat, ho han fet per fer diners ells. I fan tot el possible per fer diners. I algú podrà dir, però WhatsApp és gratuït i Facebook també, ja, clar, però quan la tecnologia que et venen, que et regalen, és gratuïta, és que ells han de fer diners per una altra banda. Llavors, d'entrada, estem venent les nostres dades per un plat de llenties. Realment ens estem fotent amb un merder bastant gros, perquè després voldràs borrar coses que no se n'enterin, hi ha hagut ja bastants de problemes en aquest sentit i no podràs. Se tindria que fer servir aquestes xarxes socials totes amb una cura, vigilant molt, no donant dades importants o nostres o les mínimes possibles, etc. Això per una banda. Però, fins a un punt, per la majoria de la gent això tampoc és un problema. El problema que representa normalment és que s'ha convertit en un pati de veïns per fer safareig. Marujeo, que diuen. Actualment, a veure, el bo d'un llibre és el contingut. No es tracta de que sigui repartit moltes vegades. El que importa és que sigui un contingut correcte. Doncs amb els posts de Facebook o els missatges de WhatsApp o coses així, passa el mateix. La majoria de la gent actualment el fa servir pura i simplement per xafardejar, per enviar qualsevol tonteria que se li ocorre i a més es fa servir molt negativament de fet per parlar malament. El morbo és el que interessa. Aleshores, és veritat que jo recomano actualment fer una mica de dieta, de WhatsApp, de Facebook i de totes les que tenen a veure amb això. La majoria dels joves estan penjant tot tipus de coses i després se n'empenediran quan siguin grans de les borrades que han penjat, que quedaran allà i que no podran borrar per molt que diguin que es pot. No. Això per una banda. Però és que actualment, si tu t'empasses tot el menjar que hi ha en aquestes xarxes, el que faràs serà tenir un empatx i quedar, el que se'n diu, tocat de neurones. No són bones. No, borra això, perquè les xarxes socials no són ni bones ni dolentes. Poden ser molt bones, i de fet han fet molt de favor, però per altra banda poden ser molt dolentes. El que no és bo és l'ús que s'està fent actualment. Per una banda, el que és la venda de dades és, la majoria de vosaltres no hi penseu, però no és gens positiu i serà bastant complicat després de solucionar. I per altra banda, la porqueria que s'envia i que molts se l'empassen i després la reenvien, de manera que s'estan fent una gran quantitat de cadenes d'enviaments estúpids per una banda, negatius, que el que fan és atontar la gent i fer-la creure qualsevol tipus de porqueria. Aleshores, en aquest sentit, ja sé que costa molt, però us demanaria una mica més de sentit comú. I no reenviar simplement, mira què ha dit aquest, pum, enviat amb aquest, tots els meus contactes. Jo, per exemple, no ho faig mai.
Per una banda, ja m'he anat borrant de la majoria dels grups per quedar-me solament amb els que m'interessen pels meus interessos de treball o d'amistat o familiars, per què no? I a més, tot i així, miro per sobre, això no m'interessa, jo borro els missatges. No deixo que estiguin la cadena de missatges en el meu mòbil. Els vaig esborrant. No el grup, sinó el missatge. Hosti, quina porqueria, fora, robat. Perquè solament me quedin els interessants. Els que realment jo crec que són interessants. I després, reenviar no ho faig pràcticament mai. I si ho faig ha de ser a grups concrets o a persones concretes que crec que aquell tema li pot interessar. Això és la meva manera de pensar i de veure-ho. Però sapigueu que hi ha, com a tot, com tota invenció del ser humà, un ganivet serveix per tallar i cuinar o serveix per matar. Doncs, igual, les xarxes socials són una gran meravella, un gran avanç, però també remouen una quantitat de merda que, la veritat, tindríem que ser conscients d'això i intentar-ho solucionar. Si tens algun dubte i vols comentar alguna cosa, en els comentaris ens podem veure i seguir parlant. Ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.